Em dic Núria, soc tècnica docent al Servei de Suports i Recursos Lingüístics del Departament d'Educació i més concretament treballo en el programa d'integració de llengua i continguts en totes les matèries. I avui us vull parlar de la importància de vetllar per la qualitat de l'educació de les llengües i especialment de la llengua catalana en els àmbits no lingüístics, és a dir, més enllà de la classe de llengua. El nou currículum, el currículum ja vigent, ens diu que tot el professorat i, de fet, tota la comunitat educativa ha de vetllar per la qualitat de l'educació de les llengües i afegiríem molt especialment de la llengua catalana. I és que estareu d'acord amb mi en què la llengua és el vehicle imprescindible per aprendre i l'eina bàsica per ensenyar. Necessitem la llengua. De quina manera funciona aquesta llengua formidable? D'entrada, sense llenguatge no hi hauria pensament abstracte. El llenguatge ens permet organitzar el que pensem, explicitar-ho i analitzar-ho també. I d'aquesta manera ens capacita per formular raonaments complexos, és a dir, ens permet comunicar, però també ens permet organitzar el pensament. És per això que és l'eina imprescindible de l'aprenentatge. Parlant d'aprenentatge encara passen més coses. La llengua ens ajuda a connectar allò que ja sabíem amb la nova informació que rebem i d'aquesta manera crear nou coneixement i comunicar allò que hem après. Per tant, ens ajuda a fer madurar el nostre coneixement, però també a demostrar que hem millorat, que hem après. D'altra banda, aprenem en interacció, interactuant amb els altres. Això també és molt important tenir-ho en compte. Sense diàleg no hi ha aprenentatge, o com a mínim no hi ha aprenentatge de tanta qualitat. Hem de contrastar les nostres interpretacions i les nostres opinions sobre els fenòmens del nostre entorn, sobre el que passa i, en definitiva, sobre el món. D'aquest contrast d'opinions i d'interpretacions en sorgeixen idees, concepcions més complexes i més evolucionades, perquè sumem el nostre coneixement amb el que hem contrastat amb el coneixement dels altres. Per això la conversa és fonamental per fer avançar el coneixement. I no només contrastem idees quan parlem, no només oralment, sinó també per mitjà de la lectura. En definitiva, la lectura no és més que una conversa diferida. Quan llegim les paraules d'un expert en algun tema, d'una persona experta, entrem en diàleg amb allò que ens explica aquella lectura i allò que nosaltres opinem, sabem. Per tant, també parlem d'interacció en relació amb la lectura. Encara hi ha una altra raó per defensar que cal treballar la llengua en totes les matèries, i és que cada disciplina es diu que té el seu propi llenguatge. Què vol dir això? Doncs amb una comparació ho podem comprovar. Imagineu-vos aquest paisatge que veieu a la imatge. Com descriuria aquest paisatge un llibre de poemes, és a dir, la literatura? Com el descriuria un llibre de viatges, és a dir, la geografia? Com el descriuria un article que parla d'un ecosistema o de la vegetació, dels estadis de vegetació, és a dir, la biologia? Evidentment ho descriurien de manera diferent. Això és perquè les diferències les trobaríem en el que parlen, en el tema del qual parlen, és a dir, el patró temàtic, però també en la forma d'organitzar l'explicació, la descripció, és a dir, en el patró lingüístic. Aquest patró lingüístic és el que anomenem el llenguatge acadèmic de cada matèria. I el desconeixement d'aquest llenguatge acadèmic és un factor de fracàs, especialment per a aquell alumnat més vulnerable o perquè les seves condicions sociolingüístiques no són les més adients o perquè és un alumne d'origen estranger que encara està tenint dificultats amb la llengua de l'aprenentatge. Per tant, és important per tot l'alumnat, però especialment per a aquest alumnat vulnerable, perquè saber ciència, de fet, o saber geografia o saber història, és saber pensar i parlar de ciència, tal com diuen molts teòrics. Dit d'una altra manera, aprendre una matèria implica apropiar-se de les formes de pensar, de parlar i dels protocols, de les pràctiques socials de referència d'aquesta matèria. Què fan els biòlegs quan parlen entre ells? Què fan els metges quan parlen entre ells? Doncs utilitzen un llenguatge acadèmic específic i l'utilitzen d'una manera concreta. Aquest llenguatge acadèmic és complex, és abstracte i està molt allunyat de la realitat immediata de l'alumnat. És un llenguatge que es va adquirint
al llarg de tot el procés d'escolarització, especialment des dels últims cursos de la primària i al llarg de la secundària i, òbviament, en la universitat o, en general, en l'edat adulta, quan ens especialitzem en un o altre camp del saber o en una o altra disciplina acadèmica. Treballar aquest llenguatge a l'aula és equivalent a proporcionar al nostre alumnat la clau d'accés a la nostra comunitat de pràctica. És com convidar-lo a ser un dels nostres, a formar part de la nostra comunitat de referència. I qui sap, potser algun d'aquests convidats, més tard o més d'hora, els tindrem com a col·legues perquè acabaran formant part de la nostra comunitat. Potser acabaran dient-nos vull estudiar allò que tu has estudiat i serà un col·lega. Per tant, treballar el llenguatge acadèmic específic de la nostra matèria és convidar l'alumne, donar-li la clau d'accés a la nostra comunitat científica. Aquest és un missatge molt, molt important també. I a què ens referim quan parlem de treballar el llenguatge acadèmic d'una disciplina? No estem demanant que tot el professorat esdevingui professorat de llengua. No. Els alumnes ja tenen moltes hores de llengua. El que estem dient és que cada professor, cada docent, ha de treballar la llengua específica de la seva disciplina de manera integrada amb els sabers i els conceptes i les competències de la seva àrea o matèria. Hi ha dues metàfores visuals que poden ajudar a entendre-ho. Una és la de la cremallera. La cremallera, és a dir, de manera imbricada, anar imbricant la llengua i els continguts a través del discurs de cada disciplina, necessari per connectar-nos amb els sabers. Imprescindible aquest llenguatge. Un altre símil visual seria el de la infusió. La tassa de te, el sobret de te, serien els continguts conceptuals, serien els sabers, les competències de la disciplina. L'aigua seria la llengua, el vehicle, l'entorn, l'ambient en el qual desenvoluparem la disciplina, l'ambient imprescindible. I quan ens prenem una infusió no diferenciem el que és aigua i el que és infusió. Doncs el símil podria ser aquest, a través del discurs de la matèria, però de manera imbricada. Com ho farem això? Per poder fer aquesta integració cal tenir en compte el patró lingüístic a l'hora de prendre decisions. Tot el professorat prenem decisions per planificar una situació d'aprenentatge concreta. Aquesta cadena, aquesta seqüència de decisions comença quan decidim quin context plantejarem a l'alumnat, quina situació d'aprenentatge i quin encàrrec o repte haurà de resoldre en aquest context, d'acord amb el nou currículum. A continuació, haurem d'identificar quines dificultats o requeriments lingüístics implica aquest context i implica aquest encàrrec que li hem fet a l'alumne. És a dir, què passarà, amb què es trobarà, quins obstacles relacionats amb la llengua haurà de resoldre. La següent decisió és com convertir aquests obstacles en oportunitats d'aprenentatge, és a dir, quins aspectes concrets treballarem, perquè alguns d'aquests elements lingüístics potser l'alumne ja els domina, amb altres potser li caldrà una mínima ajuda, però sí que n'hi haurà d'altres que seran nous per l'alumne o que encara li seran una dificultat i aquí hi haurem d'incidir. I finalment haurem de decidir com serà la nostra intervenció docent, és a dir, d'aquests aspectes que hem de treballar, quins seran l'objectiu d'aprenentatge i, per tant, els avaluarem. I també, molt important, de quina manera ajudarem l'alumne, perquè ensenyar no és deixar sol a l'alumne davant de les dificultats, sinó que és donar-li ajudes perquè arribi a la fita que li hem proposat i, per tant, vol dir fer-li modelatge, és a dir, posar veu al nostre pensament per ensenyar-li com ho faríem nosaltres, és analitzar models, és pensar estratègies d'acompanyament, és fer lectures guiades, és donar-li materials suplementaris, etc. Tot això són coses que cal tenir previstes abans de posar el peu a l'aula i impliquen una cadena de decisions que caldrà tenir en compte. Ja les fem de natural perquè al capdavall ajudar l'alumne forma part de l'essència de la nostra professió i, per tant, ja les fem, simplement cal incorporar-hi els elements de llengua que potser ja teniu en compte o potser encara no. A vegades aquests elements de llengua poden ser difícils d'identificar perquè precisament quan la llengua és a tot arreu, quan estem en una infusió, és difícil de veure-la. Llavors, com ho fem? Ho veurem molt clar si analitzem les característiques de l'encàrrec. Aquest encàrrec implica lectura? Quins gèneres o textos tenen a veure amb les lectures que li donarem a l'alumne?
Els coneix? Ha llegit alguna vegada un article científic o el veurà per primera vegada? Li farem buscar informació a internet? Ha buscat informació a internet? S'hi perdrà buscant informació? Com ho farem? Li proposarem una adreça? No li proposarem? Haurà de contrastar informació de fonts diferents? En sap de contrastar informació, de detectar quines opinions són iguals o són diferents? Li demanarem que faci respostes literals o, al contrari, li demanarem que faci una lectura crítica i en profunditat i que elabori unes respostes més complexes? Coneix l'estructura del text que haurà d'escriure o que haurà de comunicar oralment? En sap l'estructura? Si no en sap l'estructura, haurem de presentar-la i haurem de presentar també les funcions cognitivo-lingüístiques, és a dir, com pensar i com expressar allò que ha de dir. Per exemple, sap fer una argumentació científica o no n'ha fet mai cap? Si no n'ha fet mai cap, n'haurà d'analitzar alguna abans per saber com es fa i quina estructura té. Coneix el vocabulari acadèmic necessari? D'aquest vocabulari, els conceptes clau els té clars? Tot això té a veure amb la llengua i té a veure amb les dificultats de l'encàrrec que li hem fet a l'alumne. Per tant, tot això ho haurem de tenir en compte, perquè, com ja hem dit, ajudar l'alumne pot semblar complex, però forma part de la nostra professió. Ja ho fem de manera intuïtiva, perquè forma part de l'essència de la professió docent. L'acompanyament, el modelatge, les ajudes materials, les ajudes visuals, són la forma de tibar l'alumne, d'ajudar-lo a arribar una mica més enllà fins a la plena autonomia. Ensenyar al capdavall és això. I tot això, que de fet és important per totes les llengües, és fonamental fer-ho en català. Per què? D'una banda, per proporcionar espais d'ús real i significatiu de la llengua. Per què? Perquè per molts alumnes el català no és la seva llengua habitual d'aprenentatge i, per tant, necessita espais d'ús, necessita àmbits d'ús on pugui desenvolupar el seu coneixement i la seva pràctica del català. Però és que, a més, espais d'ús del registre acadèmic de la llengua, d'aquell llenguatge acadèmic que dèiem que és complex, al carrer no en tindrà. Una cosa és aprendre el llenguatge conversacional, de relacionar-se amb els amics, anar a comprar, i l'altre és aprendre el registre acadèmic, que aquest no en tindrà tantes oportunitats. També per dominar en català gèneres i vocabularis específics de la nostra matèria, que al capdavall el que ens importa quan estem fent classe és que assoleixi aquest domini de la nostra matèria. I, finalment, molt important, és que quan parlem de ciència, parlem d'història, parlem de tecnologia en català, de fet estem preservant la presència de la nostra llengua en l'àmbit acadèmic. L'àmbit acadèmic és un àmbit de prestigi per una llengua, no hi podem renunciar. Les llengües són vives i tenen salut quan tenen capacitat, tenen utilitat per expressar qualsevol missatge, des del més simple, com anar a comprar el pa, fins al més complex, com defensar una tesi doctoral. Actualment, el català és una llengua minoritzada, hi ha llengües molt fortes, molt potents, com és l'espanyol, que també és llengua oficial, però també l'anglès, per exemple, i sabem que aquestes llengües majoritàries cada vegada tenen més presència a la universitat i al món acadèmic. Però és que el català és una llengua que permet expressar-ho tot, des de l'enunciat més simple fins a aquell enunciat literari o científic més complex. Podem parlar de física quàntica en català, per posar un exemple. I en un món on les llengües minoritàries van perdent terreny, perquè les llengües majoritàries van acaparant aquest terreny, és fonamental defensar la nostra llengua en aquests àmbits de prestigi. Per tot plegat, en definitiva, us convido a que en els centres educatius, des de posicions consensuades, tots els membres de la comunitat educativa, però molt especialment tot el professorat, tots els docents en la vostra matèria, treballeu la vostra parcel·la lingüística concreta, treballeu el vostre llenguatge acadèmic i ho feu en català. Moltes gràcies.